Alicias Tulemunde, Duncos Way, vos vau presentar mon carnix, così se munta, così suno e tot aquò. Donc baqui un carnix desmuntat, un carnix a 3 embocaduros, alavetz vau vos mostrar così se munta arro. Le carnix és un instrument que és pas ordinari e que és pla viell, donc on pot pas jugar les tuts e tuns d'una gamma de musica occidentale moderna, jugant l'armonia naturale del tube. Donc són de notes que són fixos e quand cambios d'embocadura, en fait canvio pas verdaderament la tonalitat, és la mema seguida de nota, mais que és mai baix o mai nauta. Aquí donc hi ha le cap amb la segunda partida del tube. Acá la primera partida del tube, les 3 embocadures e les aurelios. Vull començar per muntar, guissar le tube a massa, a tal. Après les aurelios, alavetz la punta de l'aurelio cal anar en naut e pas en bas. Aquí a la punta en naut. E poi puoi mettere le differenti embocaduras. Aquí jughi amb l'embocadura lunga. L'embocadura lunga és pla per jugar dins una tonalitat de do minor e també de mi bemol major. Aquí jughi amb l'embocadura mejana.
L'embocadura romejana és pla per jugar dins una tonalitat de do dièsi minor e també de mi major. Aquí jugui amb l'embocadura petito. L'embocadura petito és pla per jugar dins una tonalitat de re minor e també de fa major.